Hola, hola. I tu? Bueno, jo és que com que ja no hi havia jo i com que... Posa més aquí. Com ho fem? Comencem? Sí, podem Us sembla que... començar. No se sent? Sí? Bueno, no sé si fa falta micro. Ups. Hola? Se sent? Ara sí. Sí? Bueno, és que jo aquí entra el ventilador, el de Llonsis, no sé si esteu escoltant o no, però en principi... Vale. Bueno, bona tarda a tots i a totes. Sobretot el primer, disculpar-nos perquè aquesta sessió s'hauria d'haver fet fa una setmana, però bueno, ens va ser impossible venir a les hores. Avui sí que per fi estem aquí i de fet per nosaltres, per mi personalment i crec que per tot l'equip de govern, per la gent d'urbanisme també, és un moment important per nosaltres, poder estar avui aquí. De fet, ens hauria agradat, com dic, no fer-ho la setmana passada, sinó fer-ho fa molt de temps, trobar-nos en aquestes sessions participatives per parlar de com volem protegir, mantenir, conservar la bòstic a la Sagrera. Com dic, segurament voldríem haver-ho fet fa molt de temps. De fet, n'havíem estat parlant, no? amb les companyes i companys de l'equip de gestió de la bòstic. Lamentablement, bueno, doncs ens va passar per sobre una pandèmia i hi va haver coses que vam haver de prioritzar i, per tant, doncs, la qüestió de treballar entre totes vull dir, amb l'Ajuntament, amb l'equip de gestió, amb els veïns, amb les veïnes, amb les entitats, amb tota la comunitat de la Sagrera, no? que té al cap la bòstic, doncs volíem treballar, com dic, què passava amb la bòstic. No? De fet, en el programa d'actuació de districte, una mica el full de ruta de govern del districte, ja incorporàvem la voluntat de fer aquest procés participatiu per definir, no? Quin havia de ser el futur de la bòstic. Això ho portàvem al programa del 19. Han passat ja molts anys. Jo crec que durant tots aquests anys, malgrat la pandèmia i malgrat el que la pandèmia ha suposat en general doncs per als espais on es fa cultura, no? Totes les dificultats que hi ha hagut afegides, jo crec que durant tots aquests anys, si alguna cosa ha fet la bòstic, ha estat consolidar-se, ha estat créixer, ha estat obrir-se, no? Ha estat omplir-se de vida i de projectes. Ja no només és un referent cultural pel barri, sinó per tota la ciutat, ho dic sempre. No? A més, estem en un edifici icònic, no? Que ens recorda el passat industrial, en un lloc que patirà, que es transformarà moltíssim en els propers anys, on hi haurà molt d'habitatges residencials. Jo crec que poder mantenir i gaudir d'un equipament com aquest, no? Un equipament, és que jo crec que cultural se li queda curt, cultural, comunitari, pol d'economia social, tot el que ens puguem imaginar i més. Jo crec que això és un luxe i un tresor i per això ens fa tanta il·lusió poder començar a obrir els debats per escoltar-nos, no? Escoltar també les explicacions. Evidentment vull agrair la Laia Grau i el Roger Clot de l'equip d'Ecologia Urbana, que ens ajudaran una mica a portar aquestes sessions on en definitiva el que hem de fer és veure, no ens podem oblidar, no? La bòstic ara està sobre una parcel·la privada, aquí hi havia unes previsions de planejament X i la realitat fa que avui, jo crec que és una majoria ciutadana, evidentment de grups polítics també a l'Ajuntament, popular, repensar aquest planejament urbanístic per veure com podem aconseguir mantenir la bòstic i quins canvis de planejament s'han de fer, no? Perquè no podem obviar el que en el seu dia hi havia previst i ara davant d'aquesta altra realitat que jo crec que ens aplega a totes a una gran majoria, no? De voler conservar i potenciar aquest equipament, què fem urbanísticament amb el que hi havia previst i quines són les possibilitats que s'obren i que hem de treballar i que hem d'acordar entre totes. Llavors, jo com que no em vull allargar, jo crec que l'interessant d'avui també és escoltar les explicacions més tècniques que sí o sí hem de tenir en compte a l'hora de plantejar-nos un canvi urbanístic i també, òbviament, escoltar-vos a tots i a totes vosaltres que sou les que sou veïnes o participeu de l'espai o sou d'aquí del barri i sou les que també ens heu de transmetre les vostres necessitats, inquietuds i a veure com encaixem aquestes peces del puzzle. Però en tot cas, moltes gràcies per venir. Ja dic, ens fa molta il·lusió començar aquest procés que durarà, ja veurem, unes setmanes, tenim unes quantes sessions més després. El Manel, és que no me'n recordo com es diu, el Manel de l'equip de participació d'Ecologia Urbana després ens explicarà una mica com, més enllà d'aquesta sessió més d'obertura, que ja dic, no serà retòrica, ara comencem una mica amb la tralla urbanística perquè totes la tinguem al cap,
però després hi haurà altres sessions, no?, perquè totes tinguin temps de valorar propostes, en fi, d'anar tancant, d'anar construint entre totes i finalment tancar quina ha de ser la proposta que es desenvoluparia, perquè això tampoc és immediat, no ens enganyem, vull dir, avui obrim un procés de participació i d'escolta que esperem tancar en no massa temps i a partir d'aquí caldria fer els canvis de planejaments urbanístics necessaris per acabar de consolidar la idea que entre totes ens acabi quadrant. O sigui que res més, li passo la paraula a la Laia i espero que les explicacions i el debat posterior sigui ric i ens serveixin per continuar avançant. Merci. Si està obert, sí, bona tarda a tothom. Gràcies a la regidora. Gràcies a tothom per venir. Com deia la regidora, fa molta il·lusió poder avui presentar... Perdó, està acoplant el mòbil? Presentar avui aquesta proposta que jo sí que és veritat que us explicaré una part molt tècnica, però també perquè s'expliqui i s'entengui, disculpeu, perquè s'entengui també la proposta que tenim sobre la taula i que hem estat també treballant amb els equips tècnics d'urbanisme, amb els equips tècnics també que aquí hi ha els companys de BESAP, que també han vingut avui a la participació, que és aquesta institució a la qual ens estem sempre recolzant a l'hora de fer tota la transformació urbana d'aquesta gran peça. Ara sí que se n'ha anat? D'aquesta gran peça que és la Sagrera. Avui faré una presentació bastant extensa per tal que quedin clares les xifres importants i després passaré la paraula al meu company de participació perquè ens situï quines seran les futures fites de participació i també obrirem el debat per tal de poder respondre totes les preguntes que tingueu. Com sabeu, aquesta nau està... Sí, jo estic ben pel mig, no? No es veu res, estem aquí. Sí? Jo estic bastant al mig, Ah, sí? Bueno. Sí. Em poso així? Perfecte. Bé, molt bé. Aquí tenim la situació on està la Nou Bòstic respecte a tot el que és el gran desenvolupament del que és la Sagrera, justament situat davant del que és l'estació, la futura estació de l'AVE i l'estació central del que és la Sagrera. I aquí el que volem enfatitzar és de quina manera, i de forma molt important, quan es va intentar encaixar o es van fer els desenvolupaments urbanístics, hi havia aquesta idea de poder ser al màxim de transversal, perquè la Sagrera té aquest recorregut tan longitudinal de la ciutat. Una vegada estigui realitzada, el Parc de la Sagrera serà una peça molt longitudinal, però el que és molt important és que es garanteixi la transversalitat entre una banda i l'altra. Aquesta transversalitat que ara, malauradament, amb les obres és tan difícil de gestionar, però que quan es construeixi la ciutat s'ha de poder garantir. I per tant, de quina manera la manera de preservar aquesta nau que és la Bòstic també consideri aquesta transversalitat que s'ha de poder mantenir. Una mica d'història, quan ara hem tret una mesura de govern per tal de preservar el màxim de patrimoni històric de la ciutat. Quan parlem d'històric no volem dir només aquest patrimoni que arquitectònicament té un valor considerat, sinó que té una història i aquesta història és la que té el valor, no només com a element arquitectònic d'alta qualitat, que fins ara teníem un pla especial del catàleg on preservàvem només aquells elements que eren qualitativament a nivell d'arquitectura molt elevats i per tant això ho sosteníem, sinó que hi ha tota una sèrie d'elements a la ciutat cada vegada més on a través de reivindicacions també veïnals el que es vol és preservar aquesta memòria històrica. Hem fet una mesura de govern en la qual volem ampliar aquest catàleg per tal que la mirada que teníem, la mirada del segle XX sobre el patrimoni, s'ampliï aquesta mirada molt més de paisatge que no tant d'element singular arquitectònic. I la Nou Bòstic ja compleix aquest tipus de mirada i aquesta manera que volem fer la preservació d'aquest passat històric de la ciutat. Aquí és una mica quin és aquest desenvolupament, d'on sorgeix la Nou Bòstic. És l'any 1961 hi ha aquest primer expedient d'obres. Després, el 1966, hi ha l'inici d'aquesta activitat, després se'n va aquesta activitat a fora i finalment l'any 2000 es ven la parcel·la. Es ven, perdoneu, a la propietat actual, que són promotors immobiliaris, que són fruit també de tota la transformació de la Sagrera. Alhora, quan fem també els estudis, fem un estudi també, un estudi estructural i un aixecament planimètric per tal de veure com està i quin és l'estat d'aquests elements. Avaluem i veiem que hi ha tota una sèrie d'elements
que són la gran majoria que val la pena preservar, no? Perquè tots estan en molt bon estat de conservació, són totes aquestes naus que aquí, com podeu veure, els entre la coberta, els entre les façanes, es pot veure estructuralment que són molt interessants, que tenen aquestes cobertes i aquestes encavallades, no? Que són deixen un llegat i un paisatge de patrimoni industrial molt singular i per tant val la pena de recuperar. Aquí falta l'edifici de les 4 plantes que està situat més cap al sud i que aquí l'axonometria ha tallat, però de quina manera es preveuria que tot es pogués arribar a conservar. Hem fet aquest estudi històric, aquest estudi tècnic de si els elements valen la pena de conservar i consolidar per tal de poder després veure de quina manera el planejament que preveia que tot això desaparegués tenia valor i sentit de que es pogués quedar. Hem de fer sempre aquests passos anteriors per poder anar endavant a l'hora de fer la transformació urbanística i per tal d'acollir aquests edificis i per tal de quina manera es pugui quedar. A l'entorn de la Sagrera, com podeu conèixer, que és aquest entorn que ja sabeu i que ja coneixeu claríssimament com és aquest parc lineal que està situat de forma longitudinal, situa aquesta peça que tenim aquí, que és on tenim prevista que es pugui consolidar la nau Bòstic. Hi ha 2 grans desenvolupaments a la Sagrera, un que està vinculat a casernes i l'altre que està vinculat justament aquí on estem ara, a la nau Bòstic. Són les 2 grans peces de desenvolupament. Quan dic desenvolupament no vull dir només de l'espai públic, sinó on es concentrarà la màxima edificabilitat i els màxims nivells d'habitatges que tindrà aquest àmbit. Actualment el que tenim aprovat aquí a la Sagrera és aquest àmbit que veieu aquí, on està situada la nau Bòstic, on estava prevista que en aquest àmbit aquí fos tot una zona verda, i per tant el que es feia és un desenvolupament arquitectònic a través d'aquests edificis pantalla o que feien aquesta forma de U, com d'una illa tancada, a la qual quedava a la part interior el que era aquesta peça de zona verda interior on actualment hi ha la nau Bòstic. Això ens fa replantejar aquesta ordenació mantenint el màxim que es pugui de l'ordenació prèvia. Per què? L'ordenació prèvia, quan veiem aquí tot el que és l'àmbit de Sagrera, hi ha uns criteris unitaris entre l'àmbit més situat a Trinitat i l'àmbit més situat aquí baix a la futura estació de la Sagrera. Hi ha tota una sèrie de criteris unitaris en els quals els edificis es situen de forma paral·lela al que és el parc i de l'altra manera deixa a la part més interior tot el que són els equipaments. Per tant, intentant unificar tot aquest passat històric que volem mantenir, més els criteris de desenvolupament que ja té tot l'àmbit de la Sagrera, el que fem és anar aterrant a la planificació que teníem prevista per tal d'anar reconeixent totes aquestes necessitats que ens venen heredades d'un planejament que està aprovat del 2007 i que, per tant, de quina manera hem de poder anar encaixant. Aquest desenvolupament té una figura urbanística, que és el polígon d'actuació urbanística, en el qual ja hi ha uns drets adquirits, en el qual ja està aprovat definitivament, on ja hi ha un sostre definitiu que ja existeix i amb uns equipaments també previstos que també estaven definits en aquest projecte urbanístic que es va aprovar l'any 2007. Això, en el moment en què volem situar de nou aquest nou requisit, fa que ens haguem de replantejar de quina manera tant la zona verda com la resta d'equipaments que estaven previstos s'han de poder reubicar en aquest àmbit. Aquest planejament que estava aquí previst, aquí ja ha detallat quins són aquests usos previstos, hi havia aquests 20.000 metres quadrats d'espais lliures, sense comptar tot el que és tot el parc. Això seria només l'espai que veiem en aquest àmbit d'aquí, que seria aquest polígon d'actuació urbanística. Després hi ha la nau Ivanov, que ja està executada, l'espai de 30, la Torre de la Sagrera i la Biblioteca Marina Clotet, el pavelló esportiu Hondures i l'Escola 30 Passos, que està en construcció i que hi ha una part que encara s'ha d'acabar de materialitzar, i després aquests 2.149 habitatges, dels quals els 640 eren d'habitatge protegit. Per tant, aquí hi ha un sostre determinat en el qual s'ha de desenvolupar en tot el que és a partir del carrer d'aquest aquí fins a tota la pista de dalt. A la part de baix, que és on hi ha la futura estació, és on hi ha aquests 88.000 metres quadrats d'oficines i d'hotels. Això queda justament a damunt de la llosa i per tant no tenim cap necessitat de reubicar-ho. Ara bé, en aquest espai d'aquí, a l'espai de dalt on hi ha els habitatges i els equipaments, on fem aparèixer aquest nou edifici, aquest nou equipament, de quina manera hem de redistribuir-ho. Avui us volíem explicar
de les diferents opcions que hem anat treballant, les que considerem que són les més viables i que, per tant, mantenen totes les preexistències, tant de les que volem consolidar com de les que tenim heredades del planejament existent, de quina manera podem encaixar-ho. Aquí podeu veure com superposat aquest desenvolupament d'aquests edificis que se situaven en aquestes oficines que van situades en aquest àmbit d'aquí. Aquest és el desenvolupament a l'altra banda de tot l'àmbit de Prim. Aquí és on hi ha tot aquest polígon d'actuació, aquests volums que veieu aquí aixecats, i per tant, de quina manera aquella planta que veieu aquí, aquesta planta que veieu aquí, aquests edificis pantalla que van paral·lels també a tot el desenvolupament del parc, de quina manera la nau Bòstic queda totalment abduïda per al que seria aquest futur parc, aquest parc intermig, aquest parc més de vida quotidiana, que estaria vinculat al que seria els interiors d'aquestes illes. La preservació de totes les naus, s'intenta que es faci la preservació de totes les naus, excepte la nau aquesta que està més situada al sud, que per tal de poder conservar aquest pas transversal i per tal de poder fer que aquest futur carrer que passarà per aquesta banda d'aquí, com us deia abans, hi ha un gran esforç a l'hora de poder lligar el que és Sant Andreu amb que és tot Bon Pastor en el futur, el futur desenvolupament de tot el parc, aquest lineal, que totes les transversalitats donin continuïtat. Aquí hi ha una nau en la qual queda, si la conservéssim, ens quedaria al mig d'aquest carrer, que és el que ens donaria la capacitat de poder lligar després amb tot el que és Sant Andreu. I per tant, aquesta és l'única nau que no podrem preservar respecte a tota la resta de naus de la nau Bòstic. Aquí, que és aquesta peça d'aquí, d'acord? Tota la resta es podran preservar. Aquí el que es podrà mantenir és com una part, com veieu d'aquesta manera, es podran preservar a nivell d'estructura, però no podrà ser tota tancada i no la podrem preservar tota, però sí que podrà quedar com un espai lliure i per tant és el que podria acabar sent. Aquí ja és el planejament que ja estem proposant, de quina manera això, en les versions que us estava explicant abans, era una zona verda, en canvi això ara la voluntat és poder-ho qualificar de sòl d'equipament, un equipament que serà de titularitat pública i per tant el que reubiquem són aquestes zones verdes d'una manera que es pugui donar continuïtat també de forma longitudinal, paral·lela al que serà el parc per l'interior. Quan això ho teníem previst anteriorment, en aquesta imatge que es veu, aquí teníem una zona verda, una altra zona verda que trencava per aquesta banda d'aquí i aquí no hi havia continuïtat. Anaves a petar el que era aquesta escola, però no tenies una continuïtat de tot el que és la zona verda. En la proposta que fem ara nosaltres, que és reconèixer això com a equipament, però alhora deixar que hi hagi tota una continuïtat de les zones verdes, ens garantim a més que totes aquestes illes que aniran separades per aquests carrers connectors transversals entre Sant Andreu i Bon Pastor, de quina manera ens facilita també aquesta zona verda i aquesta continuïtat. Per tant, reubiquem el sòl d'equipament i alhora donem molta més connectivitat a tot el que és la zona verda interior o la zona de verda més quotidiana, la zona verda que està més al servei de tots aquests veïns i és més pròxima de tots aquests veïns i no és tant una zona verda de ciutat com sí que és tot el parc lineal, sinó que és la que dona en aquest interior d'illa i a més ens va relligant tota la sèrie d'equipaments que es van trobant. Això pel que fa a tots els sòls d'equipaments i els sòls de zones verdes, de quina manera els reubiquem, però després hi ha tota l'edificabilitat, que són al voltant de 3.000 metres quadrats de sostre, que la nova nau Bòstic, el fet de no poder-se edificar com estava previst, hem de resituar aquest sostre al llarg dels nous edificis que vindran. La proposta que tenim aquí tenim dues propostes. Una és ubicar en petites peces, en els edificis que ja estan preestablerts, un increment de l'edificabilitat, en el qual hi hagi una alçada una miqueta més alta, en què són aquestes cantonades, que és molt admissible, o bé situar en menys llocs una mica més d'alçada en les quals pots condensar en dos punts concrets tota l'edificabilitat que resta. I per tant, hem de veure de quina manera, i també jo crec que treballar amb vosaltres, de quina manera podem acabar de resituar aquests 3.600 metres quadrats per tal de situar-ho en algun lloc. Aquests són uns drets que venen adquirits prèviament en el planejament, que per tal de poder admetre i reconèixer aquesta nau Bòstic els hem de situar a una altra banda.
és un sostre que ja està aprovat definitivament i que per tant s'ha de resituar a alguna altra banda. Aquestes són les propostes que nosaltres tenim sobre la taula, de quina manera situar-lo i redistribuir tots aquests espais interiors, tots aquests espais interiors del que seria aquestes corones d'habitatges, aquests patis d'illa d'habitatge, tot el que seria aquesta corrua d'equipaments que anirien lligats a través de tots aquests espais lliures. Aquí són una mica les seccions. Aquesta seria l'alternativa 1, com us deia, resituar amb 4 punts diferents, en el qual tenim una alçada màxima de planta baixa i 10, i aquí ens aniríem amb 4 punts determinats, on aniríem a fer planta baixa i 12, o bé a un punt en planta baixa i 14, un punt que és molt singular, que té moltíssima distància respecte a tota la resta de veïns, amb una zona verda molt gran en una banda i a l'altra encara més, perquè tenim el parc, i per tant és una alçada que amb tot l'entorn que tenim és realment molt factible. Aquesta seria una mica l'axonometria en què es podria veure el repartiment d'aquests nous sostres. I aquesta seria l'alternativa 2, en la qual acumularíem en un punt concret, que seria l'edifici que creixeria just a l'altra banda de la Naus Bòstic, en el qual portaríem un edifici de gran alçada, un edifici icònic, en el qual podria ser un edifici també singular. Això és una alternativa que també jo crec que també és atractiva, en la qual la Nau Bòstic té acompanyat un edifici singular en el qual té una alçada molt més puntual i en el qual quedaria aquesta planta baixa i 16, i aquí a la cantonada continuaríem tenint aquesta planta baixa i 14. Aquestes són dues alternatives de poder reubicar el que seria l'edificabilitat. Aquí tindríem una mica l'axonometria, en la qual quedaria aquest edifici més singular. Hi hauria aquí també hi ha un recreixement, disculpeu, aquí hi ha un recreixement del que seria la profunditat d'aquesta barra, de tota aquesta barra d'aquí seria més ampla i per tant podríem arribar aquí i tindre més sostre d'habitatge també ubicar-ho sense haver d'anar amb alçada. I aquí seria l'altra peça que quedaria en aquesta cantonada que, com podeu comprovar, amb els edificis que vindran amb tot el que és el sostre comercial que va ubicat aquí a sobre de la plataforma comercial i d'oficines, estaria dins de la mateixa dinàmica de les alçades. I per tant aquestes serien les propostes que teníem per explicar-vos avui. Sí? Perfecte. Què tal? Bona tarda. Jo soc el Manel Gil, de Participació d'Ecologia Urbana, i us venia a explicar el debat ciutadà que tenim plantejat per tractar aquestes qüestions que ens han presentat. Bé, la finalitat és, com us deia, generar un debat ciutadà per copsar d'alguna manera quin és el posicionament vostre en relació a aquesta proposta que se'ns presenta, per tal de mantenir el patrimoni de la Nau Bòstic, per transformar-lo en equipament. Llavors, el plantejament és debatre diferents alternatives, com ens ha explicat la Laia, de la redistribució de les zones verdes i de la reubicació de l'edificabilitat. Per una banda, el debat ciutadà que plantegem té diverses fases, una inicial d'organització que hem estat treballant en les darreres setmanes, una segona d'informació que ja l'hem començat a través de la cartelleria i també del Decidim, que hem creat un espai del procés en el Decidim de Barcelona. La fase 3, que seria bàsicament la de debat de la proposta, i una fase de retorn i validació. Com us deia, això seria una previsió del calendari de les accions de participació que tenim previstes de fer. Vam fer una sessió inicial amb entitats per presentar aquesta proposta de participació, per també contrastar-la amb elles, el dia 25 de maig, aquesta sessió informativa inicial amb agents clau, en la qual es va presentar la proposta, i hem generat aquest espai en el Decidim, que veieu aquí l'enllaç, i la sessió informativa inicial d'avui. I a partir d'aquí tenim pensat de fer una sessió específica amb entitats de la Nau Bòstic el dia 16, que és el proper dijous, em sembla, i hi haurà uns carretons informatius en dos moments, previsiblement el 21 i el 27 de juny, en els quals us podreu, a part d'informar, també podreu apuntar-vos a la sessió que hi haurà oberta a entitats i veïnats pel dia 29 de juny. La sessió del 29 de juny serà a les 6 de la tarda i la farem a la Torre de la Sagrera. Us
podreu apuntar a través del Decidim o també amb els carretons que trobareu, aquests carretons potser informatius, els dies 21 i 27 de juny. I ja de cara al setembre, o quan tinguem ja elaborada la proposta de manera més definitiva, doncs farem alguna sessió de retorn amb vosaltres, amb la comissió de seguiment i és probable que també amb algun espai de participació del barri. I per últim, aquesta és una diapositiva en la que hem posat una selecció de les entitats que hi ha al barri, per si trobeu que hi ha alguna que manca, per tal de convocar-la, tot i que el procés està obert tant a entitats com a veïnat sense organitzar. Tothom esteu convidats a participar-hi, d'acord? I per la meva part ja estaria. Jo, si voleu, podem obrir ara un torn obert de paraules. Si us sembla, tenim un micròfon, no tenim inalàmbric, estaria bé que poguéssiu venir fins aquí, les persones que vulgueu demanar paraula, me la demaneu a mi i veniu aquí a fer la intervenció, prenem nota a la taula i si hi ha alguna... acumulem 4 o 5 preguntes i donarem resposta, d'acord? Llavors, si hi ha algú que té alguna intervenció... A veure, aquest funciona? Sí, vale. Si algú té alguna paraula pot venir... Sí, vine i... Disculpeu que us fem moure-us, però no tenim... Amb el cable i tot plegat és una mica més complicat. Sí, si dieu el nom... Ui, perdó. El nom i l'entitat i... Sí, baixet. Hola, jo soc el Marcos, soc de la FA de l'Escola 30 Passos, els veïns. Abans de tot us vull dir que nosaltres no apreciem un millor veí possible que la Bòstic. Això està clar, és un equipament cultural que està al costat del nostre col·le. Estem encantats, però ens genera molts dubtes. Més enllà, no entrarem en el debat urbanístic perquè no és el nostre terreny, tot i que tindrem la nostra opinió i el tenim, però, per exemple, el que hem vist és que, evidentment, hi ha un retall de l'espai que està... Estic fent com si estigués portant les claus a la mà, però no les porto. Si vols, si t'apropes al... Vale. Bueno. Vale, és on te veu. Ja per jo i per tothom que vagi venint, no? Doncs, sense entrar això en el debat urbanístic, la veritat és que nosaltres, això, el que deia, apreciem la Bòstic com a veí i tal. El que passa és que, clar, hem vist que la modificació urbanística que, nosaltres se'ns retalla l'espai d'equipament escolar. Com sabeu, desgraciadament, no és que s'estigui acabant de construir, sinó que no s'ha fet ni una línia, no sabem ni qui l'ha de fer, el llapis no s'ha tret ni del calaix, ni sabem qui l'ha de treure. Estem molt emprenyats amb això i els únics dibuixos que tenim previs són en format escola. Com sabeu, una altra de les batalles que hem acabat és que sigui institut-escola. Per tant, 2 neguits al respecte d'aquest retall. Un, que els nostres espais estan pensats inicialment com a escola, necessitem lògicament més espai, no cal ser enginyer per saber això, perquè sigui institut-escola, de forma que la primera inquietud és que no hi hagi algun problema pel fet que hi ha aquest retall. Això en un sentit. En un altre sentit, un tema que jo crec que coneix la Lúcia perquè ha estat present amb la negociació, perquè no ens enxafin al pati, que a més si el xafen l'any que ve no, però l'altre ja necessitem una tercera línia de mòduls, perquè no hi cabem. On es posarà aquesta línia? El que tenia dibuixat el Consorci era una cosa horrorosa, que era una tercera línia en paral·lel. Aquesta tercera línia, a part de ser horrorosa, és il·legal, perquè hi ha un decret que estableix el número de metres quadrats de pati i al ficar-la això no es compleix, està infringint la llei, clarament, a part del problema, evidentment, de comprometre l'espai del futur edifici que els dibuixos que hem vist fa, diguem-ne, cantonada allà, a Berenguer de Palou, de forma que entenem que no hauria de ser un problema, però sí que volem una tranquil·lització per part vostra en aquests 2 sentits. Una, que podem ficar la tercera línia de mòduls on hem negociat amb el Consorci i en principi acceptada, que és aquí darrere, és de la paret de la Bòstic en allà, no toquem la Bòstic, però que és un terreny que, segons el vostre nou dibuix, està fora de l'escola. Per tant, necessitem una tranquil·lització immediata en aquest sentit i també en el tema de dir que aquest retall no afectarà a la possibilitat que el nostre sigui institut-escola. Aquest és un primer cas que, diguem-ne, no esperem res més que, hòstia, sí, no hi ha problema.
Hi ha un altre tema que ens inquieta molt i que crec que ho entendreu com a famílies, no? I és que la Bostik, tot i estar enamorats del que hi passa entre el cielo i el suelo, doncs si mireu amunt veureu que hi ha unes teulades i molts elements, com hi ha hagut dipòsits, d'amiant. L'amiant és una substància molt cancerígena, molt prohibidíssima, que només es pot mantenir per llei, si està en bon estat, que esperem que ho sigui perquè diguem-ne, us veiem sants, vull dir que està en bon estat, fins al final de la seva vida útil. Amb les dates que acabes de posar és evident que estem fora de la seva vida útil perquè són 30, 35 anys, fins i tot 50 si vols. Per tant, aquest amiant, es faci el que es faci amb la Bostik, s'ha de treure ja, s'ha d'inventariar i s'ha de treure ja. I no ho dic jo, ho diuen directives europees, ho diu una llei, és a dir, ara mateix l'amiant de la Bostik no només és perillós, no només és cancerigen, sinó que a més és il·legal, fins i tot és això. Per tant, amb això sí que, evidentment, com suposareu, els pares de l'escola del costat han de parlar com parlo jo, no hi ha cap més, és una qüestió de salut. L'amiant és una substància molt perillosa. Amb això que deia entre el cielo i el suelo, no ho deia per dir, l'amiant pot estar a dalt. Hi ha un altre tema, la Bostik va ser una fàbrica d'adhesius, com acaba d'explicar molt bé la Laia. Això es fa amb uns dissolvents superagressius per la salut i pel medi, que es poden filtrar a terra, que es poden filtrar per pèrdues, per falta d'estanquialitat, perquè als anys 70 no es treballava amb la cura que es treballa ara, això tots ho sabem. Llavors, el subsol de la Bostik ens preocupa molt, pot haver molta merda aquí sota, i llavors el que us demanaríem, a part de treure l'amiant ja, per una qüestió tècnica, sanitària i legal, és fer, com a mínim, unes cates en profunditat, saber què hi ha aquí, fer les cates on estaven els dipòsits, on estaven els magatzems, perquè allà és on hi ha hagut una filtració perillosa, i si això es pot fer amb seguretat, nosaltres encantats que se salvi la Bostik. Però i ja dic que sense entrar en el debat urbanístic, que m'imagino que l'associació de veïns ja tindrà el seu a dir, però nosaltres no és el nostre paper. Però realment crec que són dos factors importantíssims, aquest factor sanitari, que sense això aplaudim, evidentment, la salvació de la Bostik, però quan estem parlant d'aquesta mena de problemes tan greus, crec que abans de prendre una decisió com aquesta, jo crec que és un pas que s'ha de fer, que és això que dic, subsol i amiant. L'amiant ja per una qüestió legal i el subsol perquè realment són productes que no són biodegradables, que duren segles i per tant un sòl contaminat, entendreu que paret en paret amb els nostres fills és lògic que tinguem una prudència extrema amb això i jo crec que tots ho entendreu com a famílies, més que com a tècnics. I ja està, és el que us volia dir. Puc seguir parlant, si voleu, però no creu que... Molt bé, moltes gràcies. Algú altre vol intervindre? No hi ha més paraules? Que torna, Sí. No, ja. Sí. Bueno, per això avui fem la informativa avui i fem les de debat. Sí. A veure. Si vols agafar-lo, que crec que és més fàcil. Sí, hola, bona tarda. Soc col·lega des de la Sagrera i membre també de l'Associació de Veïns. Doncs, nosaltres, o sigui, com a associació de veïns i com a veí també, no vull incidir més en el tema de l'amiant, perquè l'Ajuntament és plenament conscient que el 8 d'abril de l'any que ve haurà de tenir un projecte de desamiantat, no d'aquest espai, sinó de totes les de la ciutat. El que volíem exposar són dues coses. Del pla d'equipaments, que tenim mancança, crec que des del segle XIV, a la Sagrera, que ja existia a la Sagrera al segle XIV, i ja feien falta els mateixos equipaments que ara. I doncs, si això el convertim en un espai d'equipament, quant d'aquests equipaments, que a part de tenir-los signats amb l'Ajuntament, està demostrat que el barri necessita, quants d'aquests equipaments o quins equipaments es recol·locarien en aquest espai, perquè de moment estaven reubicats en altres llocs i volem saber com quedaria això. Una altra cosa, vostès han dit que l'edificabilitat es va tancar a l'aprovació inicial l'any 2007.
Doncs amb aquesta aprovació inicial també es van posar unes alçades. I com ja es poden imaginar, ja ho saben perquè són perfectament coneixedors, a la Sagrera ja ens oposaven en aquell moment a les alçades que ens proposaven, perquè a la Sagrera tenim comes en planta baixa i 6, 7, al màxim 8, exceptuant, com sempre passa, a l'espoli que es va fer amb el parc de la Pegaso, que es van fer unes edificabilitats singulars, i com va ser a l'N20, i doncs aquí ens hem oposat i van aconseguir, després de no sé quantes baralles, que l'edificabilitat supera l'edificabilitat del barri, però amb el tema aquest de que si tenim un parc, de que si deixem de tenir, que ja veurem quan tenim el parc, van pactar en aquell moment una edificabilitat. I doncs, en aquell moment es va pensar que ja que teníem aquí un col·legi, davant posar-li un parc. Aquesta era la idea primigènia de per què aquí n'hi havia un espai reservat per a un parc, perquè ja que teníem un col·legi tenia el parc. I doncs, a veure, tenim un tros de carrer, el carrer Berenguer de Palou, que per números i ràtios de la zona verda mínima està declarada de zona verda. Vostès l'acaben de fer ara al carrer Berenguer de Palou i des del carrer Garcilaso fins al carrer Gran de la Sagrera. És un carrer que està de zona verda. A la Sagrera estem acostumats perquè tot el parc de la Pegaso és zona verda i tenim un col·legi, tenim la Guàrdia Urbana, i tenim, però em sembla, un timo permanent. O sigui, ens timen una vegada, una altra, i aquí em sembla que ens volen timar una altra vegada. Vostès s'han fet una proposta en què en contemplen fer aquest carrer zona verda. O sigui, si és carrer no és zona verda. I ens contemplen, vostè ho ha dit abans, la zona que nosaltres aquí el coneixem com la zona del quilòmetre 14, la nau aquella que se diu que s'ha d'enderrocar. Vostès diuen, no, la podem fer zona verda, però la deixem coberta per a usos múltiples. No, perdoni, aquí, o sigui, les zones verdes són zones verdes. Ja prou minses són les zones verdes que ens han adjudicat. És senzillament el mínim que correspon per la normativa. I doncs ja tenim problemes en el que és el propi parc lineal. Nosaltres, la Bòstic, jo crec que tots estem d'acord en que ha donat, gràcies a la iniciativa que ha tingut el Xavier i la gent que ha col·laborat, hem pogut fer unes quantes coses aquí, que si es poden continuar fent, doncs escolta, bé, però el que no pot ser és a canvi de modificació amb zones verdes, amb modificació d'edificabilitat. L'altre dia ja ho deien alguns, si l'Ajuntament està d'acord, que compri l'espai i doncs que facin amb ell, que el converteixin en equipament. Però això no pot ser que l'edificabilitat que no es pugui fer, que mira que res més n'hi havia un trosset, que resulta que això repercuteixi amb la resta de barri i de veïns. Jo crec que el barri de la Sagrera és el barri més densament poblat del districte. I doncs ens agradaria que trobem, jo crec que entre tots, una bona solució que sigui bona per tothom i no comporti ni hipoteques ni comporti malifetes pel barri. No sé si m'he deixat alguna cosa. Gràcies. Ja està. D'acord. Algú altre? No. Home, que avui no hi hagi més gent que vulgui parlar. Hauràs de pujar perquè si no fa... No, només un parell de preguntes per aclarir. Em dic Dani, de Cadilla, de la cooperativa 5360, que està aquí a la Bòstic. La primera pregunta és, no m'ha quedat molt clar respecte al pla, si el carrer Ferran Torner quedaria finalment, doncs, seria un carrer... Si el carrer Ferran Torner quedaria tallat o tindria pas fins al parc lineal, això no m'ha quedat clar.
tampoc no he acabat d'entendre molt bé el tema de la quilòmetre 14, perquè vol dir que el carrer actual s'hauria d'ampliar, o sigui, del pont del treball s'hauria d'ampliar o s'hauria de modificar el traçat. No he entès molt bé. Hi ha una altra pregunta sobre el tema, sobre la previsió sobre la peça de la Bòstic, que és en algun moment s'havia parlat d'incorporar-hi una part de vivenda de protecció oficial o de vivenda. No sé si això en el pla que heu presentat segueix sent així o no. I una quarta pregunta que no m'ha quedat molt clara és respecte a la titularitat del solar. És a dir, això segueix sent de la llave d'oro, no és de la llave d'oro, s'ha compensat la llave d'oro, no acabo de tenir... O sigui, en l'exposició no m'ha quedat molt clar en quina situació realment està el solar i si s'ha fet ja la compensació i és propietat de l'Ajuntament o... He preguntat sobre el carrer Ferran Turner, sobre el fet del quilòmetre 14, a què és degut exactament, perquè sí, perdona, la nau que deies de potser deixar els cavalls, però que no es podia mantenir tancada. Si la raó és que s'ha d'ampliar la via, si s'ha de desplaçar el traçat de la via, no he acabat d'entendre molt bé això. He preguntat sobre la titularitat del solar i també sobre els edificis, la vivenda. I finalment també una altra pregunta sobre això que comentava el company de l'Associació de Veïns, és el fet que estiguem parlant de reubicació de l'edificabilitat. O sigui, aquí hi ha una decisió política prèvia de no reduir, de mantenir l'edificabilitat tal com és. És a dir, no hi ha cap opció política, no tècnica. Entenc que pres la decisió política de que es manté l'edificabilitat tal com és, els tècnics fan la feina de posar les peces allà on hi càpiguen. Però hi ha una decisió prèvia política de mantenir aquesta edificabilitat que és econòmica o això no es pot realment canviar. Això tampoc no em queda molt clar en aquesta discussió. Gràcies. Gràcies. Algú altre? Sí. Jo soc el Jorge de la Nau Bòstic i volia afegir-me al comentari del company del Marcos, em sembla, de l'escola, que des de la Nau Bòstic, vull dir que tenim la cooperativa Cimut que treballa amb sostres energèticament sostenibles i que som els primers interessats en què això es pugui fer un estudi sobre els sostres però també sobre el subsol i jo crec que estaria molt bé abans de continuar de poder tenir més informació sobre això. Som conscients que no és només a la Bòstic, sinó que a Barcelona hi ha molts espais, però evidentment empatitzem molt amb l'escola que tenim davant. De fet, l'escola són bàsicament un annex de la Bòstic perquè molts alumnes, moltes activitats, molts cursos utilitzen la Bòstic, però estaria molt bé poder definir una mica aquesta obra que s'ha de fer de substituir les cobertes. Gràcies, Jorge. Joan? El nom i l'entitat. Hola, jo sóc el Joan Vitòria del Globus Vermell. Estem aquí a la Bòstic des de fa mig any, de fet, només. Ens hem passat 12 anys a la nau Ivanov. Per tant, coneixem bé el barri, coneixem bé la Bòstic, perquè encara que només faci mig any que estem aquí instal·lats, sí que hi havíem fet altres activitats des de fa anys, des del 2015 hem anat venint aquí a muntar-hi activitats, per tant coneixem bé com funciona la Bòstic i volia fer una reflexió. En els plànols que ensenyeu, on es preserva la Bòstic, es decideix fer aquí aquesta zona verda que dona continuïtat al carrer que ve d'aquí més amunt, i després ve l'escola-institut. Clar, tot el que és zona verda i per tant s'elimina el que s'entén actualment com un recinte industrial. És a dir, la reflexió és, la Bòstic no és un edifici. Jo ho entenc així, és un recinte. I quan dic un recinte i ho diferencio d'edifici és perquè és un edifici amb uns espais exteriors. I aquests espais exteriors
donen molta vida, possibiliten moltes de les activitats que avui en dia es fan a la Bòstic. Si aquest espai exterior deixa de ser un recinte industrial, i quan parlo de recinte vull que penseu, per exemple, en llocs que sí que coneixeu, com la Fabra i Coats, on és un recinte amb un conjunt d'edificis i uns espais exteriors. Can Batlló, que és una mica el mateix. Palo Alto és una mica el mateix. Cada una amb una gestió diferent, però perquè entengueu el concepte físic del que estic dient, de recinte, és que aquests espais exteriors alimenten completament la vida d'aquests espais interiors i tota l'activitat que s'hi fa. Si això es perd, aquí a la Bòstic, és com amputar, no sé, 2 cames a una persona. Saps què vull dir? La vida que es podrà fer a la Bòstic, totes les activitats que avui en dia passen a la Bòstic, o gran part d'aquestes activitats, deixaran de ser possibles. No sé si això hi ha algun tipus de resposta des de l'Ajuntament o com s'aborda, perquè crec que seria un molt mal favor a un equipament que, per cert, abans el company de l'associació de veïns deia gràcies al Xavier Bacian es va recuperar i s'hi han pogut fer algunes activitats. No són algunes activitats, és que porta 7 anys fent moltíssimes activitats cada dia, acollint activitats del barri, veïns del barri, entitats de la ciutat també. És a dir, no menys valorem el que s'hi està fent a la Bòstic perquè és impressionant i crec que hi ha gent a la Sagrera a vegades que no ho valora prou quan és un equipament de referència, no només al barri, sinó a tota la ciutat i més enllà. Gràcies. Sí. Fem aquesta paraula i donem resposta? Sí. Hola, soc l'Agustí, veí del barri. De moltes de les entitats que heu posat a la llista soc soci i de l'associació de veïns també hi pertanyo. A veure, la meva pregunta no és referent a tot el que heu dit. M'hauria agradat que aquesta doble possibilitat, aquest doble plantejament, ens l'haguéssiu presentat l'altre dia a la sala del Cortines perquè no es va presentar. No es va presentar. Punto, ja està, no passa res. Però que ens hauria agradat saber-ho llavors. L'hem sabut avui, cap problema, no és problema, però ens vau dir que ens havíeu presentat i que avui es tornaria a repetir el mateix. S'ha ampliat, fantàstic, perquè també ens han quedat més clares moltes coses. Això la primera cosa. La segona, molt bé. Jo espero que entre tots arribem a un bon consens i que això es mantingui. Com a fill del barri, vull que això es mantingui. Ja veurem com. Molt bé. M'agrada molt calendaritzar. Tenint en compte que d'aquí un any no sabem qui hi haurà al capdavant de l'Ajuntament. Perquè hi haurà una coalició segurament governant, no sabem si la mateixa, una altra, no hi haurà cap partit en majoria, això ja també ho sabem. Bé, a partir d'ara, com funciona? Quants anys hem d'esperar? Perquè aquí a la Sagrera estem acostumats a haver d'esperar molts anys. I nosaltres volem que això es mantingui, però que es mantingui en condicions. Jo estic molt d'acord amb el que ha dit el de l'AFA i completament, com a persona que treballa en educació, lluitem al màxim perquè allà on tenim algun tipus de contaminació es pugui eliminar. Les criatures tenen moltes més possibilitats d'agafar malalties d'aquest tipus que no pas els que ja tenim uns quants anys, que ja estem bastant contaminats. I llavors, però com ho farem? Quants anys hauríem d'esperar a que això passi a ser un equipament públic, a que això rebi tot el que ha de rebre, o sigui, tota una restauració, tota una reestructuració, sigui la que sigui, que després, evidentment, hi haurà, se suposa, els concursos públics, perquè com a entitat ha d'haver-hi, t'has de presentar, etc. Tot això quan? O sigui, els que som aquí tindrem possibilitat de continuar gaudint de les activitats, que és veritat, jo estic completament d'acord, es fan moltíssimes activitats, moltes activitats, més de ciutat que de barri, però moltes activitats i d'escoles i tal, tots hem vingut, o sigui que, perdona, que abans que vosaltres vinguéssiu ja veníem aquí a netejar, o sigui que som molt de temps de conèixer, però, clar, jo el que voldria és que tots els que som aquí, que alguns ja pintem canes des de fa temps, que ho arribem a veure, perquè si va tot com l'AVE està molt bé perquè li fem les culpes als d'allà, de l'altra banda del riu Ebre. Però, perdona, l'Ajuntament ha anat fent coses al barri, però ha costat moltíssim al llarg dels anys.
Bé, només és això. No crec que em pugueu respondre ara perquè suposo que tampoc no teniu la possibilitat, però ens agradaria als veïns i als usuaris de la Bòstic i d'altres, si us plau, saber quin futur. Gràcies, Agustí. Hola? Ara. Una prèvia, vull dir, de fet, avui la gràcia era explicar aquestes propostes que són, ja dic, són un parell de propostes que no són definitives i que la idea era escoltar totes aquestes inquietuds, necessitats, no? Que ens diguéssiu quins són aquelles qüestions que s'han de tenir en compte a l'hora de desenvolupar, canviar, millorar, etc. aquestes propostes, que no ens pensem que això és així. El que vull dir és que tampoc tenim totes les respostes ara perquè moltes de les coses que ens heu anat traslladant les hem d'estudiar i veure com els hi donem encaix amb tot aquest Tetris puzzle que estem muntant, val? Perquè també ens situem en quin punt estem de... No és que seran aquestes dues i ja està i tal, i això ho teníem ja tot treballat, sinó que per això deia, quan no hi havia més paraules, dic, no, és que és el moment ara de que surtin les diferents inquietuds, que si els espais, per exemple, això dels espais exteriors, doncs això no, segurament no havíem pensat, que la Laia deia, no, això encara podem trobar una manera, però que és aquest moment el que nosaltres necessitem escoltar-vos, perquè sí que hi ha coses que són més sabudes, que ja les hem anat repetint més i que les tenim més al cap i que potser sí que tenim respostes més concretes, però n'hi ha d'altres que ara és quan s'han d'anar compartint. Llavors, comences tu amb coses així més tècniques i et vaig complementant i anem fent aquí mano a mano el que puguem i el que sabem i el que no, doncs ens ho emportem. Gràcies a tothom, a tots els que heu dit tantes coses, que està molt bé. Jo crec que està molt bé recollir tot el que... Jo crec que està bé fer una proposta, perquè així, davant de la proposta, però una cosa són les intencions. Si vinguéssim aquí dient les intencions que tenim, seria molt difícil també construir la vostra mirada respecte a les nostres intencions. En canvi, quan vas amb una proposta concreta, està bé perquè tothom la visualitza i llavors les propostes són més senzilles també de dir, articular o com afines el llapis per tal d'anar redibuixant aquesta proposta que tens. Per tant, jo crec que no tinc respostes a tot, està claríssim, perquè heu preguntat coses que se'n van una mica també del que és el propi planejament i de la pròpia ordenació i del propi tema que teníem aquí sobre la taula, però intentarem anar a donar resposta. Vaig intentar articular-me, de la segona persona que ha participat no he pogut recollir el nom, però vaig intentar ser una mica ordenada. El Marcos, que és el pare de l'escola que ha participat, que ara no et veig aquí. A veure, la temporalitat està garantida. O sigui, fins que no es vingui el desenvolupament, la temporalitat, que jo això sí que ho desconec, si els nous mòduls que han de vindre o no, la temporalitat està garantida en el lloc que ara tenim i en els espais que ara tenim. El desenvolupament, quan hi ha un pla especial aprovat l'any 2020 per tal de definir quina és la volumetria d'aquesta escola-institut, d'aquest institut-escola, perdoneu, que hi haurà, i per tant aquest pla especial recull ja totes les necessitats, que són al voltant d'aquests 4.400 metres quadrats de sòl, amb aquests 5.500 metres quadrats de sostre, recull ja les necessitats, amb aquest encaix que teníem. Ara bé, com deia també abans la regidora, o sigui, aquesta és la proposta que nosaltres tenim ara i hem d'acabar d'afinar entre nosaltres tot allò que ha de passar en aquest àmbit per tal de poder preservar aquesta Bòstic. Per tant, per una banda, la temporalitat està absolutament garantida i és al marge d'aquest planejament i per tant tots aquests volums que hagin d'aparèixer ara com a temporals s'han d'anar situant allà on tinc capacitat de posar-se i més endavant quan es construeixi és aquest pla especial que es va aprovar l'any 2020 en el qual està garantida totes les necessitats de la pròpia escola. Per tant, jo crec que amb això hi ha d'haver tranquil·litat. També hi ha possibilitat de poder revisar també aquest àmbit de la pròpia escola, per tant això també pot ser el pati, de quina manera això també es pot acabar de resituar. El tema de l'amiant, tot el tema de la contaminació, qualsevol llicència d'obres, quan està en un tema contaminat, i aquí els tenim els companys de BESAP que ho tenen claríssim, tots els que estan en antics polígons industrials o en llocs on hi ha hagut indústria, abans de donar la llicència és requeriment de la pròpia llicència tindre el certificat que aquell sòl estarà descontaminat. Per tant, això ja forma part del propi desenvolupament que això serà d'aquesta manera. Per tant, la pròpia llicència, quan això s'ubiqui, ja es farà aquest anàlisi i tot aquest sòl d'aquesta manera. I per tant, això ja és el que s'anirà... S'haurà de descontaminar. En el moment que tu fas alguna cosa... Sí, sí està contaminat, evidentment. Sí està contaminat. I per tant, això és condició sine qua non de la pròpia llicència. Perdona? Quina llicència donaràs? Si l'activitat és la mateixa?
Però perquè ara és temporal. Perdona. Ja parlo jo. Nosaltres ja estàvem en aquest escenari de dir, hombre, ja sabem que hi ha tot això, però com que la Bòstic a mig termini se n'anirà fora, doncs d'alguna manera no es preocupava tant en l'escenari que la Bòstic es queda, això ens passa. Haurem de tenir un pla, no? Clar. Sí. S'està incomplint des d'allà. I el tema del subsol, jo crec que, la veritat, tinc els meus dubtes, però unes cates crec que seria l'ideal. O sigui, abans de continuar amb tota una mogura com aquesta, salvar la Bòstic, si es pot salvar, si es pot curar del que té. Si va acompanyada d'un pla, no? De descontaminació. De descontaminació, ja dic, del cielo i del suelo, del que hi ha al mig, estem enamorats, però tot això és... I el tema de l'amiant? Sí. I el tema de l'amiant... Bueno, quan fem la llicència, home, només perquè diu que acabes de dir que la temporalitat està garantida, això porta a que es pugui fer qualsevol... Perdona, és que això s'està gravant per fora, em sap greu perquè hi ha tota una sèrie de gent que ara no t'està sentint. I a més, perdona, ens deixes que acabem? Perquè si no ara farem un debat, obrim un debat, jo prefereixo acabar i després si vols podem fer rèpliques, perquè si no és infinit. Vull dir que si a tothom anem donant rèpliques no podem acabar el debat, perdona. Llavors, el tema de l'amiant es tracta, hi ha tot un tema de descontaminació de l'amiant que en el moment en què s'hagi dut a terme aquesta operació d'aquí es farà la gestió pertinent. No? I per tant això l'Ajuntament ja ha començat amb un pla perquè és evident que tenim un problema greu i per tant de quina manera s'haurà d'anar fent amb un projecte concret de la descontaminació, del canvi de l'amiant que pugui tindre aquests edificis. L'altra persona que venia a parlar del tema de les alçades. No? El tema de les alçades no, jo crec que jo no he acabat d'entendre molt bé quines eren les queixes, jo crec que era una queixa a la totalitat, sí salvem la Bòstic però a la totalitat de tot el que es proposava. Jo crec que el que venies a proposar és si estaven garantits tota la resta d'equipaments que estaven previstos, quan comparaves la Pegasus i els espais lliures. Aquesta proposta que tenim ara sobre la taula que us hem portat manté tots els equipaments que estaven previstos en aquest polígon d'actuació urbanística en el qual hi havia una sèrie d'equipaments, estan tots garantits i també les zones verdes. I per tant el que fer és afegir aquest nou equipament i per tant es garanteix tota la resta d'usos i per tant no hi ha perjudici ni una pèrdua de tot el que seria les previsions que hi havia al voltant dels equipaments. I per tant, no sé si el que anaves era explicar una miqueta això, ho vinculo també que parlaves de les alçades, de quina manera aquestes alçades s'estaven incrementant per tal de donar compliment a l'edificabilitat ja establerta i això ho lligo també amb el que proposava l'Agustí, crec, el tema del sostre, de quina manera preservar tot el sostre. Això és una decisió tècnica o política? És una decisió mútua. Jo crec que és una decisió compartida. Tot aquell sostre que no s'ubiqui, l'Ajuntament l'ha de comprar, perquè ja són uns drets que el planejament ha donat. El planejament, quan s'aprova, dona uns drets a aquella propietat. I això és el que fa. És llei sobre aquell sòl. I això és d'aquesta manera. Per tant, si allò no es materialitza, l'Ajuntament ha de comprar aquell sostre que no es pugui materialitzar en el lloc. I en el moment en què ocupem tot aquest àmbit perquè fem aflorar un nou ús, un nou edifici, tot aquell sostre que no podem arribar a materialitzar, que ocupava aquest espai amb un altre ús, s'ha de comprar i s'ha de pagar. Per tant, tècnicament hem vist que és factible, amb la forma que us explicava, on es posen aquestes alçades, perquè és un àmbit prou ampli i prou gran, i per tant té capacitat de poder absorbir-ho. Podria no ser així. Si, per exemple, la nova Bòstic fos molt més gran i ocupés molt més espai, potser estaríem plantejant uns edificis molt més elevats i, per tant, seria de complex ajust. Però aquí hem vist tècnicament que és factible i, per tant, la no necessitat d'haver de comprar aquest sostre. No és habitual el fet d'haver de comprar el sostre quan és factible, perdoneu, de situar-lo. No és que no sigui habitual, és que és una pèrdua en què l'Ajuntament perdria una capacitat econòmica que podria desenvolupar d'altres projectes i en canvi ha de situar aquesta despesa en un lloc on té capacitat d'absorbir el que seria al voltant de 4.000 metres quadrats. Perquè estem parlant d'un àmbit molt gran amb un parc immens. Després parlàvem del Dani, comentaves el Ferran Torné. Sí, Ferran Torné té continuïtat.
Fins ara no ho tenia, per tant, el que proposem és que pugui tindre la continuïtat del que serà tot el carrer i, per tant, connecti directament amb la Sagrera, amb aquesta transversalitat que estem intentant situar. La titularitat de l'equipament actualment és de la propietat d'aquest sòl, que no és l'Ajuntament, i una vegada es desenvolupi, la titularitat d'aquest equipament serà pública i serà de l'Ajuntament. I, per tant, la gestió també d'aquest equipament haurà d'estar també pública, per tant haurà de ser a través de tot el sistema d'adjudicació també públic, a través dels concursos públics, per tal de poder la pública concurrència que hem de garantir que es tingui. I per últim, el Joan, que comentaves el tema del recinte de la Bòstic, jo crec que és molt pertinent el que dius i per tant jo crec que la participació és això. O sigui, en el moment que ho posem sobre la taula es veuen aquests entorns de recinte, de quina manera no només ocupes els espais construïts, sinó també els espais lliures també formen part d'aquests usos que la Nou Bòstic pot oferir als veïns. Això forma part del projecte. El projecte de la pròpia Nou Bòstic, una cosa és el que fem urbanísticament i l'altra és la recuperació d'aquestes naus, com per on s'ha d'accedir, si això s'ha de mantenir com un recinte, jo crec que forma part d'aquesta participació, decidir com ha de ser, de com es vol. Això es pot quedar reflexat en el propi equipament, en el propi planejament o no, no té per què detallar-se d'aquesta manera, no pot ser el propi projecte arquitectònic que ho acabi definint. Sí que és veritat que cada vegada som menys, intentem que hi hagi menys recintes, que la ciutat estigui menys recintada, perquè en el fons genera dificultat de transversalitat i de porositat amb respecte a la resta del barri. Com més obert està un recinte, la pròpia paraula ho diu, més facilitats tens de que pugui haver un encreuament o que no. Però és veritat que pot generar uns usos i per tant jo crec que és un projecte que s'ha de poder estudiar si hi ha una part que s'ha de quedar recintada o ha de ser tota o no i per tant això jo crec que és d'aquest planejament d'aquesta participació ciutadana on s'ha de dir. I per últim el tema del calendari. Clar, el que portem aquí és la modificació d'aquest planejament. Aquest és el primer pas, no sé on estaves, Agustí, on estàs? Aquí. És el primer pas en el qual la regidora vol impulsar aquest canvi de planejament, tots, aquest canvi de planejament en el qual una vegada estigui aprovat definitivament, que ha de ser al llarg del voltant de 8-9 mesos que puguem tindre-ho aprovat, això quan estigui aprovat definitivament la Nou Bòstic ja estarà catalogada i per tant ja estarà preservada i per tant ja donarà peu a que es pugui desenvolupar el creixement d'aquest àmbit en els llocs que aquest planejament determini i la Nou Bòstic no pugui anar a terra. O sigui, hi ha diferents fases. La primera és el planejament, per tant, és el pas més ferm de cara a la protecció de la Bòstic. Per tant, dins d'aquests calendaris que deies tan llargs, jo us entenc perfectament, els veïns de la Sagrera, perquè clar, una obra d'aquestes envergadures jo crec que són absolutament esgotadores pels veïns, però aquest és el pas més ferm que podem fer, el del planejament, aprovar un planejament en què això es protegeixi. Per tant, després, la reactivació, el desamiantat, el projecte arquitectònic que es pugui acabar definint de si és el recinte, com s'ha d'acabar definint tota la resta d'equipaments o de construint, això vindrà després, però la preservació i la consolidació és en el propi planejament, que és el que ara estem fent, la participació ciutadana per l'aprovació d'aquest planejament. O sigui, està dins, aquest procés és per la modificació d'aquest planejament. Lo de la nau... Espera, que acabi. No, faltava respondre, perquè ella està recordant el tema del carrer Ferran Torner i per què la nau... Lo del carrer. Vale, el carrer... El tema de l'habitatge dotacional. El carrer, disculpeu aquí, el carrer de Clara Zetkin, per tal de poder tindre aquesta continuïtat, la nau, la continuïtat vol dir que vas, o sigui, quan nosaltres tracem carrers, des del planejament, has d'anar, l'eix del carrer preexistent, és el que ha de tindre continuïtat respecte al nou que fas, si no el carrer queda desplaçat. Si desplacem el carrer no tens la continuïtat del carrer. Això és una norma claríssima per tal de poder-ho fer. L'eix del carrer, per tal de tenir aquesta amplada, ha de poder ser així. Si mantinguéssim aquesta nau, la vorera, per tal de poder tindre a eix al propi carrer que ens ve de dins de Sant Andreu, la vorera quedaria molt petita i per tant aquesta nau no la podem preservar perquè el carrer no tindrà la secció suficient com per garantir la seva viabilitat i per tant aquesta nau és la que queda afectada. És una llàstima però els carrers previs no ens els podem inventar, ja existeixen i per tant hem de poder donar aquesta continuïtat. Per tant és l'única que es veu afectada en aquest àmbit. I per tant la proposta és que sigui qualificat de zona verda. També penseu que les zones verdes que hem hagut de reubicar
és complex també perquè ja teníem una zona verda i per tant ara això ha sigut qualificat d'equipament i per tant reubicar també aquestes zones verdes també és complex i per tant hem de poder encaixar al màxim totes les xifres de zones verdes que tenia tot l'àmbit. I el tema dels habitatges dotacionals? I el tema dels habitatges dotacionals estan previstos que vagin en aquest àmbit aquí. Això es preserva. Fora. No estan ubicats aquí perquè si no ens hauríem de carregar l'estructura de la pròpia Bòstic. I per tant els habitatges dotacionals previstos són, perdoneu, és aquest àmbit aquí. D'acord? Que ja és on estaven previstos. Sí? Existeixen. Clar. Tu, Agustí, deies d'altres? Ai, perdona. Jo crec que No. potser s'havia pensat com que hi ha una part d'equipament, no? Que es pogués fer habitatge, que hi hagués una part de les naus que poguessin ser habitatge dotacional, potser això. Però llavors les pròpies naus han de canviar la seva estructura. És o preservem l'arquitectura o canviem els usos i a dins dels Per propis això ni s'ha equipatges. portat. Això jo no sabia que estava sobre Bueno, la potser en taula. alguna... Amb alguna conversa, no? Sí. Però llavors no pots preservar el patrimoni. Vale. Sí, jo sabia per què ho estaves preguntant. Val. Algunes aportacions menys tècniques, potser més polítiques. Sobre el tema de l'escola, vull dir, el nostre compromís com a districte no és perjudicar en cap cas l'escola, per tant, ens emportem, o sigui, més enllà de tota la batalla que hem de fer amb l'edifici definitiu i tal, garantir que tingueu l'espai de l'escola i veure si d'alguna manera, no, perquè sembla que, jo tampoc, no sé, no soc d'urbanisme, però semblaria que la proposta que hem fet toqui una part del que està previst que sigui pati. Seria això, no? El especial que vam aprovar el 2020 ja estava recollit amb Sí, aquesta forma que estem ara aquesta proposta no traslladant. canvia el fet de que hi hagués menys pati. En tot cas, el que voldríem ara és intentar revertir el que es va proposar al pla especial. O sigui, entenem el matís, que no és que la proposta que estem fent avui faci que hi hagi menys pati, sinó que estem treballant sobre una proposta de pla especial que ja preveia menys pati. Vale? Ho dic perquè es podia haver entès que el que estàvem proposant avui treia, sinó que entenc que la preocupació és aquell pla especial que has de fer treia molt de pati i veure si en aquesta reordenació podríem recuperar alguna cosa. La Laia em diu fluixet, ho podem estudiar. Vale? Però vull dir, és que tal com ho havies dit, jo m'havia espantat perquè he dit, hòstia, hem proposat alguna cosa que retalla. I no, vale. Encara t'he vist prou tranquil, saps? Dic, bueno, està bastant tranquil. Vale, aclarit. Vale. Però deies això altre, no? Clar, o sigui, el que no té... Clar, una cosa és... Bueno, posa la imatge, però una cosa és el que seria definitiu i cap a on vols anar, i l'altre és que en el mentrestant no es pot perjudicar el que sigui que ha de passar a l'escola, per suposat. Ara, el que sigui que ha de passar a l'escola, això ho hem de treballar en altres taules. Però en tot cas no tindria sentit, no?, posar-nos a pensar en una cosa que dificultés encara més el procés de construcció de l'escola definitiva. Per tant, vull dir que compromís total i bueno, doncs ho treballem. Clar, el tema de l'amiant, aquí hi ha dues coses, no? Una cosa és que avui i aquests dies se suposa que estem dient tret de sortida, volem anar cap aquí, i tot el tema de la gestió de l'amiant que s'hauria hagut de fer encara que això no passés, vull dir, és com una etapa que es fa posteriorment, no? En el moment que decideixes tu canviar planejament, dius, bueno, doncs ara, la gestió urbanística, no sé, m'ho invento, aquí hi havia un privat que és la propietat, no sé si hem contestat, però la parcel·la és propietat d'un privat, que és la llave d'oro, i que s'hagués hagut d'ocupar, no? O que haguéssim hagut de negociar o de veure com duia a terme el desamiantat en el cas de que la Bòstic vull dir que en el cas de que els usos previstos aquí fossin els que anys enrere estaven previstos, doncs haguéssim hagut de fer la gestió urbanística amb aquest privat i s'hagués hagut d'ocupar del desamiantat. Ara, si estem pensant una altra cosa, no? Que primer hem de decidir si volem pensar una altra cosa, després hem d'anar a la part de la gestió urbanística. I clar, vosaltres diu, bueno, és que jo vull tenir clar que si anem cap aquí, això no es quedi penjat anys i anys. I clar, tècnicament el que es diu normalment és, bueno, primer has de saber cap a on vols anar i a partir d'aquí comences a fer la gestió. Llavors, potser entre una cosa i l'altra, vull dir, entre... Sí. Espera't un segon. Que jo acabo ja.
no sé si t'hem entès, però en tot cas jo el que diria és que entre un extrem i l'altre, doncs hem de, sabent que no tindrem tota la solució del desamiantat i com anirà d'aquí al setembre, sí que hem de tenir una idea de com podria anar la gestió urbanística d'això, si podríem negociar alguna cosa amb el privat, si ens n'hauríem d'ocupar tots nosaltres. Alguna cosa més que volia apuntar. El tema dels equipaments, jo no he entès quin és el patiment, perquè el fet de que aquesta zona, si es conserva la Bòstic, passi a ser d'equipament, com deia la Laia, no és que sol d'equipament que hi ha i que encara queda per desenvolupar, tot i el molt que ha desenvolupat l'Ajuntament, que és veritat, no? que anem lents i que és una zona on la història de l'AVE fa que això sembli interminable i que estàs permanentment en obres, d'acord? Però el fet de decidir que aquest sol el qualifiquem d'equipament i mantenim la Bòstic no treu la resta d'equipaments previstos o no treu que ens pugueu continuar apretant pels equipaments. Per tant, no és una cosa que hagi d'entrar en competició. Volia deixar-ho clar perquè no sé si era això o el fet del reclam era ja que això serà equipament, que aquí passin o que aquí hi hagi equipaments que estaven previstos en altres llocs, però en tot cas el fet que això, si volem conservar, sigui equipament, no treu cap dels altres equipaments previstos i això. Un tema que jo crec que sí que hi hem de pensar, que és el tema de l'edificabilitat, perquè ha sortit per aquí. Això és una decisió tècnica, política. Pensem-hi, no? Vull dir, la proposta és que l'Ajuntament es gasti X diners, que ja hauríem de veure quants, perquè no sé a quina... Però milions, en fer una compra que no és que et doni edificis, és que bàsicament és fer un pagament a canvi de fer desaparèixer uns determinats edificis en un moment en el que des de l'Ajuntament estem desesperades per buscar sòl, per buscar habitatge, estem desesperades gastant-nos els diners comprant habitatges en el mercat privat per posar-los a disposició, gastar-nos uns diners, políticament, una altra cosa és que després tècnicament o administrativament sigui impossible de justificar perquè dius, doncs estem en una zona que no és que estiguis augmentant 10 alçades, sinó que tens edificis molt alts als que els hi poses una miqueta d'alçada on no tens, en unes zones verdes molt àmplies, vull dir, no sóc ja una fan de les grans alçades, però si en algun lloc pots posar alçades és quan no tens, quan tens un parc amplíssim que no tapa, saps, a 40 blocs de veïns que tens allà al davant. Però ja que parlem políticament, realment, la proposta és que en un context en el que tenim poc sòl per construir, en el que estem desesperades gastant-nos els diners comprant habitatge, haguem de gastar-nos els diners per pagar-li a un privat a canvi de, bàsicament, res, simplement per... A mi, també com a regidora d'habitatge, em costa molt de justificar. Com? Jo no em posaré a parlar del Primavera Sound ni de... No, estàvem parlant tècnic... Jo estava fent la reflexió i jo crec que és molt difícil de justificar i políticament no crec que aquesta hagi de ser la prioritat. També depèn de com es puguin repartir aquestes alçades i que no suposin el gran perjudici per ningú, però entenc que estem en una zona en el que, no sé com dir-ho, no és el mateix pujar 4 alçades al mig del Raval que pujar-les al davant d'un parc immens, que no és encara un parc però que ho serà. M'explico? No enganyem a ningú. Aquí hi ha una proposta... Un moment, jo no estic... Ei, Oleguer, jo t'he deixat parlar, no t'he interromput, com no podia ser d'una altra manera, jo només demano el mateix. El que dic és que la proposta de gastar-se diners en compensar alçades a canvi de cap habitatge, a mi em sembla, en aquest context, políticament poc defensable. I ho deixo clar. I crec que totes hi hem de reflexionar. Està bé la pregunta, però jo dono la meva opinió també veient on han d'anar distribuïdes i amb molta cura, però crec que és molt difícil de defensar. I crec que la resta de coses... El tema de calendaris jo crec que ho haurem de pensar bé i haurem de fer calendaris al màxim de realistes possibles, però que ara és impossible. En tot cas, ara, gent que volíeu... Jo crec que ara... Jo crec que ara es pot tornar, torno obert i la gent que vulgui tornar a intervenir, endavant. No, però si s'han d'aclarir coses o...
lo de la tercera línia de mòduls, perquè la tercera línia de mòduls on va és en aquesta línia verda verda, no? És que cada pantalla es veu colors diferents. La línia intermitja que veieu és la paret de la bòstic que tenim aquí. Llavors els mòduls estan de la paret de la bòstic cap allà, cap a la B, per entendre'ns. Llavors, això ara està en una zona escolar, a partir d'ara no ho estarà. Per tant, aquesta és la inquietud. Si em dius que la provisionalitat estava... em dono per tranquil·litzat i ja està. Però justament el que no em tranquil·litza tant és sentir paraules com mentrestant, provisionalitat, en fi, som un país llatí, tots sabem què significa això. Per tant, el tema de l'amiant és un tema, és una il·legalitat que no és per ja, que és per fa dècades, que s'està incomplint la llei i corrent un risc. El tema del subsol és una cosa que s'ha de mirar, no demanem més que es miri. I llavors, clar, el concepte canvia. No és mirem cap a on anem i llavors veurem què fem. No, mirem si podem anar, perquè si la bòstic no es pot salvar per una qüestió sanitària, no podrem anar cap a on creiem que volem anar. Per tant, canviem el concepte, perquè això sí pot ser un obstacle insalvable, un tema sanitari tan greu, sanitari i legal. Per tant, compte, posem això per davant, sisplau, perquè si la bòstic, que no ho creiem, evidentment, però necessitem saber-ho, no es pogués salvar per un tema sanitari, això seria un nyap en tots els sentits monumental, històric. Per tant, jo crec que ara mateix és una condició sine qua non perquè això pugui tirar endavant. Perquè si la bòstica està malalta, doncs potser salvar-la, tant de bo que es pugui, dic el primer, no imagino un millor veí, però aquest és un problema molt greu, és una qüestió molt greu i crec que s'ha de mirar amb molta cura i amb molta sensibilitat. Ja està, ara faré més. La descontaminació dels sòls en aquest àmbit es podria fer. No té una construcció que no pogués descontaminar-se els sòls. Per tant, la descontaminació dels sòls, si fos així, es pot fer. S'ha de fer l'estudi i s'ha de veure quina és evident. Desconec si hi ha estudis de descontaminació del sòl aquí, no, però es pot fer. Estem rodejats de sòls industrials i cada vegada que intervenim fem els estudis per tal de veure quin és el grau de descontaminació que s'ha de fer, si és que s'ha de fer. Llavors, en funció dels usos, es descontamina d'una manera o es descontamina d'una altra. Però és factible fer la descontaminació de la bòstic, com també és factible fer els canvis de la coberta. Sí, ja sabem que és molt complicat, però s'ha de fer, sí. Està bé que ho batalleu. Ja està, vale. Vols intervenir d'un aclariment de... Només volia fer un entrecomentari i pregunta respecte al carrer, que ara no sé com es diu, però que és el... El què? Com? Clara Zetkin, vale. No sabia què. Sí, exacte, Clara Zetkin, que és el carrer que actualment és el Pont del Treball també, no? Si tu agafes el carrer que ve de dalt, del centre, diguem-ne, més històric de la Sagrera, és un carrer estret, amb un sol carril, no? I unes voreres també estretes, perquè no... No, ja estaves bé en el plànol que tenies. No, el plànol que tenies ara estaves bé. Aquí. Aquest carrer. Aquest carrer és un carril, unes voreres que tampoc són molt amples. Clar, ara avui en dia, aquest carrer té, no sé si són 2 o 3 carrils, perquè és un pont bidireccional, amb bastant trànsit, perquè és el pont del treball, però és un pont provisional. Ara torno a dir. Aquí, espera, té, Joan. Ja està. Sí que sona. No, en sèrio que sona. Sona? Sí, sona. Vale. Ai, perdona. Quin vols? Tots són obstacles. Ara! Aquí. Vale. No, aquest torno a començar, vale? Així. Aquí hi ha un sol carril, hi ha unes voreres, que és el que dona, vale? El carril més 2 voreres iguals a banda i banda. A partir de Berenguer de Palou cap aquí, com que va cap a l'actual Pont del Treball, que és provisional, perquè hauria d'estar a Garcilaso i no aquí, clar, ara les voreres són molt estretes, però és que tenim, no sé, són 3 carrils, diria, algú em pot corregir, són 3 carrils, oi? És bidireccional, perquè hi ha bastant trànsit. Clar, tot aquest trànsit desapareixerà, perquè passarà, suposo, el que era la continuació de Garcilaso un altre cop, una vegada s'hagi fet tot el parc i tota la nova urbanització. Per tant, si aquest carril es pot mantenir tan estret com és aquí, un sol carril, perquè és per lògica urbana, no crec, ho hauríem de filar prima amb un plànol,
però no crec que aquesta nau calgui enderrocar-la, a no ser que hi hagi una altra raó, que no és tant d'alineament com de guanyar zones verdes. Si és així, no ho sé, ja no m'hi fico, però si és un tema d'alineaments jo crec que no caldria. Bueno, podem estudiar tot. Es pot revisar tot, sí, sí. Això també. Una qüestió. És que veig que estem entrant ja en temes molt de detall, que jo crec que estan bé. Però és important perquè és tenir o no tenir una nau. Sí, però el que volia dir és que aquestes qüestions les recollirem i les debatrem a les sessions, que està bé que... Llavors jo crec que si teniu algun dubte de caràcter més tècnic sobre l'exposició, la podeu fer, però que si entrem en detalls tan de detall, ja no farem les sessions de debat. Llavors... Però ja portarem els temes, no? Sí. Sí. amb la qual aquesta proposta que cada projecte la vorera de l'escola és minsa i després de la possibilitat enorme. Té una lògica o no? Sí. A veure, jo el que us vull aclarir és que el debat ens ha de servir per fer una decisió, per prendre una decisió de si entomar aquesta proposta. Llavors, hem de recollir tots aquests dubtes i tots aquests elements perquè ho puguin treballar, evidentment. Jo ho dic més que res perquè sapigueu que si avui entrem en tots els detalls ens quedarem sense debat. Jo crec que no, Està bé. Està bé poder apuntar-lo. Bueno, jo sóc el Pablo, que ara mateix estic com a treballador de l'equip de gestió, però em fico el barret de molts col·lectius i que sóc de la Sagrera. I a mi m'agradaria fer com una reflexió entorn a que jo crec... O sigui, la Bòstic no vol contaminar... O sigui, com a equipament, a l'amiant no vol contaminar ningú, evidentment. A la Sagrera hi ha 6 o 7 edificis que tenen amiant, no molt lluny d'aquí. El que passa és que ara mateix el focus està aquí, que està bé, vull dir, has de defendre. Jo que sé, tampoc volem edificar per sobre els edificis. Jo crec que el que estem buscant ara mateix, per X por Y, o sigui, hem construït un equipament entre totes, entre entitats del barri, entre entitats de la ciutat. El llistat d'entitats que heu passat hi ha moltes que no estan actualitzades, hi ha algunes entitats més. Nosaltres, com a equip de gestió, estem anant cap a una gestió amb una mirada més cap al barri, també fent coses per la ciutat però també pel barri. I jo crec que això ho hem de tenir entre totes en compte i generar un projecte plegades. Vull dir, jo deixaria un poco el... O sigui, ens notem com una mica a la resistència, no? Com a... hi ha moltes entitats i hi ha molts... O sigui, podem sumar entre totes. No sé... I ja està, no sé, així com valoració general. He aprofitat una mica... Molt bé. Sí, aquí podeu sortir a fer la intervenció que vulgueu. Amb això de les entitats, Pablo, si ens passes després, t'agafem les... A veure, que sembla que no m'he explicat gaire bé amb el tema dels equipaments. La Sagrera fa uns quants anys, o sigui, ja dic que des del 1714 que ja necessitaven els equipaments, però un dia després de molta feina, van fer un pla d'equipaments. I aquest pla d'equipaments el tenim signat amb l'Ajuntament, encara que algú digui que això ja fa temps, no, però més temps tinc jo. I doncs hi ha una sèrie d'equipaments que de moment ja s'ha caigut a l'espai on anava. És a dir, els habitants de la Sagrera necessitaven 7 escoles bressol. Hem fet 3, ens falten 4. I 2 escoles bressol anaven on ara ja s'ha previst posar el camp de futbol, recuperar el camp de futbol. Per tant, aquestes 2 escoles bressol ja no sabem on van. Hi ha una altra sèrie d'equipaments. Hi havia, per exemple, una residència de la gent gran, un sociosanitari
que havien previst que fos a l'espai allà de la Meridiana, concessió Renal, que ara resulta que allà farem 500, crec que era 664, és igual, 500 i escaig habitatges, apartaments per estudiants. O sigui, que allò que anava en aquell lloc ja no hi és. Tenim una altra sèrie d'equipaments, com el casal de un casal de la gent gran, que tenim un que compleix la normativa pels pèls, però de moment la compleix, però necessitem un altre. I aquest està previst amb l'espai del que ha de ser l'espai ferroviari, l'espai de zona verda. I doncs jo la pregunta que feia era quins d'aquest pla d'equipaments que està més que demostrat que el barri necessita, doncs es podien recol·locar en aquest nou espai que volem que sigui tot equipament. Això era la pregunta. En aquest nou espai. Sí, en aquest nou, diguem, si hi ha uns espais, si hi ha uns equipaments que no els podem fer, perquè, per exemple, escolta, a mi em sembla molt bé que s'hagi recuperat el camp de futbol que torni a venir. En un principi no anava a venir, i doncs havíem previst allà una sèrie d'equipaments. Doncs aquells equipaments que ja no es faran, doncs els hem de trobar lloc. I doncs per això demanàvem, escolta, d'aquest pla d'equipament, al final on els farem? Encara que passin 500 anys, on els farem? I doncs si algú es pot considerar de reubicar-lo aquí. I doncs una cosa que sí que vull puntualitzar, perquè l'he escoltat alguna cosa que no m'ha quadrat. Vostè sap que el 8 d'abril s'ha aprovat la llei 7 de residus, que la disposició addicional 14ª diu que amb el plaç d'un any, el 8 d'abril del 2023, l'Ajuntament haurà de tenir identificat tots els punts d'amiant i el pla de desamiantat dels mateixos. I doncs, no solament des de l'Associació de Veïns demanarem que es tregui l'amiant d'aquí, sinó que dels diferents espais que tenim al barri, que tenim uns quants. I doncs això és el que vull, que ha costat treure aquesta llei uns quants dies, i doncs sí que exigirem el seu compliment com es disposa allà. Gràcies, ja està, no tinc més a reclamar. A veure si em s'explica. Jo soc de Trèvol, la cooperativa Trèvol. Recentment estem ubicats aquí a la Bòstic, portem 25 anys amb seu a la Sagrera, i em dic Manolo. A mi el que hi ha una preocupació, i aquí sí que preguntaria, no, faria reflexió a tu, Lucía, com a política. Em pot semblar bé, estar d'acord amb algunes coses, amb altres no, però el que més em preocupa és si hi ha una redefinició d'espais, amb el que costa fer comunitat, amb el que costa fer economia social i solidària, amb el que costa estar en una AFA, amb el que costa estar en un munt d'associacions, vigilin molt, perquè si veieu, aquí s'ha de retocar els espais, el que no poden, hem d'aconseguir mantenir el que la gent necessita, perquè si no, al final, què passarà? Que ens acabarem barallant entre nosaltres i fixa't, si la Bòstic el que ve és a sumar i el que ve és a ser un espai més, igual que l'associació de veïns, igual que l'AFA, igual que el grup del que sigui, que la majoria de gent és el que estem treballant tota la vida, imagineu-vos que si això és a costa de perdre algunes coses, com un espai de l'escola, per exemple, coses que han sortit així, això sí que seria un problema real i un problema greu que aquí la Bòstic, ostres, personalment no voldríem assumir i defensarem l'espai, però sí que demanem que quan es faci, a part del debat, que es tingui molta cura en dir, hem de preservar i hem de ser conscients que el món associatiu, i som tots i totes, és l'important. I dins d'això, per això apostem per la Bòstic, és només això, i hem de tenir molta cura perquè ja veieu com el que està una mica passant. Gràcies. Sí. Hi ha alguna paraula més?
Doncs, si us sembla, tanquem amb la teva intervenció. Sí? Bueno, doncs llavors... Sí, en primer lloc, demanar disculpes perquè soc també de 30 passos i no volem monopolitzar, però era per comentar un parell de coses. Abans el Marcos ho havíem dit que ho diríem, no sé si hi ha la possibilitat, no ho sabem, si hi ha la possibilitat de que, com això pertany a un privat, i ara el privat generarà la seva oportunitat en un altre lloc que no li generarà el cost de desamiantar això, ni, no sé, si fes aquí els pisos... No, a part d'això, ni la neteja, no sé, la descontaminació a 20 metres per ser habitatge, no? Per ser habitatge, o 10 metres per ser industrial. Doncs sí, hauria la possibilitat de que aquest privat pagués part de... assumís part dels costos. No ho sabem, és una pregunta. O a canvi dels sales. El que sigui, però com parlàvem de la descontaminació, això. Després, el que jo volia dir era que quan es fa la modificació del planejament de l'escola, institut-escola, és a dir, no és una escola que arribi a 6è, sinó és una escola que arriba a 4, que a més té 2 bolets, vol dir 100 alumnes més, la nostra escola no es queixa. No es queixa. No es queixa perquè aquesta escola, des de sempre, ha tingut una voluntat molt de barri. És a dir, forma part del barri, per tant forma part de l'ecosistema, i una de les coses millor que té l'ecosistema del barri és la Bòstic, i per tant nosaltres no podem ser un problema per conservar la Bòstic. Cedir l'espai perquè la Bòstic funcioni. Però hi ha una segona raó per la qual estem contents de cedir aquest espai que potser ens pertanya. Després ja parlarem si el triangle aquell el podem guanyar o no. I és que és una zona verda, o es planteja en el planejament una zona verda, tenim en compte que segons l'estudi d'IRS global a les escoles que estan envoltades de trànsit hi ha una afectació a l'aprenentatge dels alumnes. Per tant, si eliminem aquesta zona verda, tot estarà envoltat de trànsit i no hi haurà una zona verda. Ara estem en una ciutat que està creant, protegint escoles, que està allunyant els pisos, que està creant els cotxes, i per tant, si eliminem la zona verda, aquesta, estem anant una mica en contra d'aquesta política que s'està fent de recuperar la ciutat una mica. Per tant, nosaltres quan cedim el terreny que ens pertany com a escola, i molt contents de cedir-la, per la Bòstic, també la cedim molt contents perquè es crea aquest corredor. I ara, com a persona que té un local aquí a Pere Terré, de pares i mares, aquest connector, aquest corredor verd, jo el trobo molt interessant. És un corredor verd que, a més, quan algun dia s'acabi la línia 9, que ens queixem de la Sagrera, però la línia 9 trigarà més, serà un corredor que serà molt llarg i que seguirà cap allà. És a dir, que crea una dinàmica i que si no existeix, doncs no existeix. I si existeix, guanyem un espai de qualitat verd. És veritat, ens carreguem aquest recinte. Però passa dues coses, i això és una opinió absolutament personal meva, no de l'AFA. Tu has posat uns models d'èxit de recinte, també hi ha models de fracàs de recinte industrial. També n'hi ha, la Colònia Güell, per exemple, i d'altres. També hi ha el contrari, també hi ha models industrials que han eliminat el recinte i que estan en entorns verds com Canalier, per exemple, en aquesta ciutat. O hi ha models totalment contraris. Hi ha models, allí ho parlàvem precisament, a les confluents a Lió, doncs la Sablier, la gran indústria que hi havia en aquell lloc, a part d'altres que també s'han recuperat, el que s'ha generat és un espai públic davant i ara és un gran èxit aquell espai on no anava ningú, que no és el cas de la Bòstic, que hi havia molta gent. Vull dir que models n'hi ha de diferents i tots d'èxit o de no èxit. Vull dir que jo personalment, i ara torno a ser l'AF, crec que crear aquest corredor verd té una funcionalitat que a més pot servir per la Bòstic, perquè pot ser l'espai de la Bòstic, però a part pot ser un espai no només d'ús
i de gaudi de la comunitat escolar, sinó li donem a la comunitat escolar la compensació d'estar envoltada de cotxes que generen una contaminació i que, per tant, generen un problema en els aprenentatges dels infants. Vull dir que tinguem en compte aquest espai de zona verda com a AF. Era això. Tercer round, eh? Hi ha gent que ja va per la tercera. A veure, tinc aquesta paraula i Joan, ja has parlat 2 vegades. Jo crec que ja... La pròxima. Vale, si vols m'ho passes per escrit. O li dius a algú i que surti algú. No, a mi. Soc l'Anna de Bemural, som una de l'entitat aquí residenta a la Nou Bòstic. Portem tot el projecte de muralisme, art urbà, però de veritat el que volia parlar és d'una altra perspectiva, que és el següent. El tema de com funciona la Bòstic és un cas d'un espai cultural que hi ha pocs que funcionen tan bé com aquest. Encara tenim moltes dificultats estructurals, econòmiques, d'organització, però podem mirar igual altres espais aquí al costat, i anava a dir la Fàbrica Ots, per exemple, em sap greu, que tinc molt carinyo, però és un espai que no acaba de tenir la quantitat de públic, d'activitat, de cohesió que tenim aquí nosaltres. Això és com de les coses que a mi m'agradava, que un espai cultural no són 4 parets, és la comunitat que gestiona dins i que fa el que fa. I mira que a vegades estem aquí, que ens peleamos també. L'altre és que això de considerar tirar per terra una nau, i m'ha agradat molt la teva aportació, Joan, que crec que hi ha moltes reflexions al voltant, és com treure, com deia el company Pablo, una cama. Però per què? Si allà és un patrimoni antic i hauríem de pensar molt, molt bé abans de treure per terra el que sigui. I després, l'última reflexió, encara que no tinc res contra vosaltres, jo també soc mare, però em fixo moltes vegades que un dels nostres públics són les famílies que venen aquí perquè els agrada que els nens estiguin corrents, amb espai, i no estan en aquest parc verd que està al costat. O sigui que pensem bé, quan diem traiem un mur perquè anirà millor per a espais verds, si realment això funciona i qui són les persones que vindran a utilitzar. Però aquests murs també ens donen acollida. Nosaltres, com a humans, també ens agrada a vegades aquesta sensació de cueva, de dir, és aquest espai on estem fent un acte, un mercat, una terrassa, i té les seves avantatges. I sense barrer per casa, aquestes parets fins ara l'utilitzem com a espai de tallers, espai d'expressió moral i, personalment, clar, podria dir, a mi em va bé, però la veritat és que crec que fa que la Bòstic tingui aquest punt d'acolliment, és la nostra casa, el nostre terrat de casa. I una de les coses que m'agrada més és que la Bòstic és ciment, totalment d'acord que hem de canviar les taulades, hem de mirar al terra, ha de ser un espai més sano, necessita molta mà per canviar i millorar la qualitat de l'edifici, però sense treure el que és el patrimoni industrial. I crec que aquesta idea de la Bòstic és la casa nostra i això és la terrassa, és una cosa que jo visc cada dia, és la nostra terrassa, i és la terrassa del barri. I ara voler dir això. D'acord. Si voleu donar alguna resposta, i jo us emplaçaria ja a les següents sessions, que recordo que una és el dia 16 amb entitats i la oberta veïnat el dia 29. D'acord? Jo només agrair a tothom les intervencions, que encara que potser han sigut massa tècniques o massa en profunditat, jo crec que ens han servit molt per detectar quines són aquelles coses que hem de mirar amb més cuidado. Jo m'he apuntat, més enllà del tema dels equipaments, jo també estava parlant amb la Laia, el tema de com es gestiona la Bòstic, què acaba passant a dintre. Jo crec que ara estem en un altre moment, ara estem en el moment de volem que aquesta nau, volem que la Bòstic continuï, sí, com anem a conservar-la, i després tindrem anys per parlar de com s'ha de fer la gestió, què acaba passant a dintre o no, però que estem en moments diferents. Jo m'he apuntat com a coses d'alarmes o, més que alarmes, com a punts. M'he apuntat amiant, m'he apuntat escola, m'he apuntat conservació, màxima conservació, la nau, els espais exteriors, i m'he apuntat calendaris. No sé si em deixo alguna paraula, que després tenim un acte, però com a inputs de coses així com rellevants que hem de treballar més serien aquestes per poder també fer-vos retorn a la propera i portar alguna cosa més concret.
però jo ho deixem, no? No, l'única, si vols dir que s'està gravant i que estarà penjat el Decidim i també la presentació. Bueno, doncs el que diu el Manel, que tot això s'està gravant, que es penjarà el Decidim, que tothom podrà escoltar una altra cop la sessió i les intervencions i que ens veiem a la propera i que moltes gràcies i que jo crec que el debat ha sigut ric, ha sigut interessant i que tenim una miqueta de feina, però bueno, que és motivant, no? Perquè l'objectiu és bonic.